gràcies a l'Ajuntament de Viladecans per acollir aquesta primera sessió territorial de l'Ateneu Cooperatiu del Baix Llobregat. Avui tindrem 3 blocs de treball diferents. El primer el farem aquí mateix, que serà una anàlisi de les dades, de les característiques econòmiques de la comarca, que ens farà el Rubén Pérez de l'Observatori Comarcal. El segon serà continuar el procés que vam començar gairebé ara fa un any a la taula territorial que vam fer al mateix Consell Comarcal del Baix Llobregat, a Sant Feliu. Passarem al tercer i últim bloc de la sessió d'avui, que és tot el que té a veure la compra i la contractació pública responsables. I acabarem amb la creació d'un catàleg d'entitats que també alhora pugui servir per oferir-se a la contractació pública responsable. Moltíssimes gràcies i continuem. Gràcies per haver vingut.